amigas i amics. Benvinguts i benvingudes a un nou capítol de les dones catalanes. Avui amb la Cíntia parlarem de l'Eulària Ferrer. Hola Neus, hola a tothom, així és. Avui parlarem d'una dona especial, l'Eulàlia Ferrer. Et sentim, Cíntia. Eulàlia Ferrer, editora i llibretera, una dona al capdavant de la Casa Brusi i el Diari de Barcelona. Eulàlia Ferrer es va convertir en propietària del Diari de Barcelona després de la mort del seu marit, Antonio Brusi, durant l'epidèmia de febre groga que va assolar la ciutat en 1821. En una professió d'homes que requeria una formació i unes facultats d'actuació que les lleis de l'època vetaven a les dones. Amb 5 fills menors al seu càrrec i en uns temps convulsos, marcats per les guerres i les contínues crisis econòmiques. Eulàlia va sortir airosa de la difícil situació i aviat va destacar com a empresària en el camp de l'impremta. Certament, 5 grans motius per prendre el timó de la seva vida i del negoci. Moltíssimes gràcies, Cíntia. Certament, Neus. Fins la propera!